Hola, soc César Jiménez, soc diputat a les Corts Valencianes i us vull explicar l'activitat setmanal. Vam començar la setmana amb els nostres companys del Senat presentant una iniciativa per a declarar municipi turístic, entre altres ciutats, a Benidorm, que va ser rebutjada pels diputats del PP. Però no ens rendirem i recentment, pròximament, ho presentarem també al Congrés a veure si allí té recolzament. Quan al pleno de les Corts, que va ser entre dimecres i dijous, les nostres principals propostes van ser la presentació de la llei forestal, que ha de ser un punt de partida per al diàleg de diferents actors que afronten l'abandonament dels nostres boscos. També van fer la pregunta al president sobre en matèria de pressupostos de la Generalitat per a 2018, perquè pensem que hem d'estar al damunt i hem de fixar les posicions progressistes de l'acord del Botànic. No? Quan al treball de les comissions, ha estat molt important el treball en la comissió de CIECSA, on han comparegut expolítics del Partit Popular que en el seu dia van estar al capdavant d'aquesta empresa pública que va tindre molts sobrecostos, i destaquem a l'exconseller Font de Mora, que va passar per la comissió. També destacar en la Comissió de Justícia la compareixença de Gabriela Bravo per explicar l'abandonament en què estan en general les instal·lacions judicials i els recursos judicials, i en concret per explicar-nos l'incident de l'incendi del Palau de la Ciutat de la Justícia de València. I per últim, destacar també com en la Comissió de Política Social va haver el primer debat sobre la renda d'inclusió, va afavorir la participació ciutadana, on se van poder veure diferents opinions al respecte de com està configurant-se aquesta llei. Per últim, acabem d'estar en la presentació d'un projecte que creiem molt important, que és el projecte de plurilingüisme, que serà una nova oportunitat per a establir un model plurilingüe al sistema educatiu valencià, amb l'objectiu irrenunciable de que els xiquets i xiquetes acaben el cicle educatiu sabent tres llengües, per lo menos, que siguen el castellà, el valencià i l'anglès o altra llengua estrangera. Creiem que ha sigut una setmana molt intensa, però que estem molt orgullosos d'haver estat ahir al capdavant de molts temes que són de vital importància per a la societat valenciana.